el bruixot del bosc. En temps del bruixot hi havia un castell on vivia una princesa. Un dia, quan anava un príncep a visitar-la, hagué de gritar: «Ai, frate, ven a ver». Serrat, què va, les passa. Però quan estava només, Les aranes l'agafaren. les aranes tornaven. Les passa al príncep, però el drac ni la torna a llevar. El drac es va engolir L'espasa perquè ningú la trobara. a punxar la panxa i morir. Però el bruixot del bosc Amb la seva vareta màgica el va tornar a la vida.